Les plantes del nostre entorn és un llibre realitzat per persones que estimem la natura. Per a mi és molt important perquè jo primer que res soc professora i aleshores vull que a tots els meus alumnes tinguin a l'abast un llibre on puguen descobrir les plantes més properes que tenen ahí al costat de sa casa. La biodiversitat és important perquè s'estableixen relacions entre tots els éssers vius i aquestes plantes que no han de buscar el menjar perquè elles se'l fabriquen elles soles i per tant no necessiten ni moure's ni tindre sistema digestiu i així els podem trobar sempre molt proper de nosaltres. Bé, com dia Àngels, el llibre és un poc una flora, una guia de la flora un tant atípica, precisament per això, perquè són uns territoris, els ambients artificials són molt poc estudiats i és una flora novedosa per recopilar tota la diversitat que tenen aquests medis que són molt infravalorats i que atesoren tant una diversitat molt elevada com una cultura popular associada a elles molt ampla i molt diversificada i extraordinàriament desconeguda actualment. Per això sabem que aneu a disfrutar i a gaudir del llibre en les vostres mans i que de segur descobrireu secrets que estan en les nostres plantes. A més, dir finalment que aquests projectes o aquest llibre és el resultat del primer Premi d'Estudis Locals convocat per l'Ajuntament de Valls.